Bona tarda. Poden continuar amb el dinar, però pregaríem una mica d'atenció, si us plau. Bé, pot sonar tòpic, però per nosaltres és una satisfacció tenir per segona vegada la taula, i és la primera vegada que hem convidat dues vegades a una persona, el Carles Campuzano, i a més penso doncs, que està més que justificat des de la seva nova responsabilitat com a conseller de Drets Socials del Govern de Catalunya. A més, el Carles, a part d'haver intervingut, d'haver presentat persones, havia estat moltes vegades assegut en aquestes primeres files de forma constant, perquè pensem, creia, estem segurs, vaja, creia amb els ponents, amb l'espai de diàleg que suposa aquest fòrum social Pere Tarrés al país, i a més perquè ha estat implicat amb el tercer sector social, defensant-nos primer des del Congrés dels Diputats, fonamentalment des d'una formació política, i en la darrera etapa professional doncs, com a directiu de DINCAT, a més de formar part, i ja ens el presentarà la Sònia, però a més de formar part doncs, de patronats i de diferents organitzacions d'entitats socials, d'entitats del tercer sector. Coneix com molt pocs les necessitats del món social i de les entitats, i entén i creu en la societat civil. I això, malauradament, avui a casa nostra és una excepció. Tenir responsables polítics que hi entenen i creuen, tristament, doncs, no és l'habitual, i per tant és motiu de més satisfacció. I diria, i no és pas per ensegonar les persones perquè no és el nostre estil, diria a més que ha pogut envoltar-se d'un equip també competent i coneixedor, i això també és molt important, vull dir, poder comptar amb persones com és el secretari general del departament, Oriol Amorós, que ho havia estat i per tant sabem de quina forma treballa, Núria Valls, que doncs, tota la seva trajectòria professional ha estat fonamentalment en les entitats socials i en entitats d'infància, per tant que la seva responsabilitat doncs, és la més adient en aquest govern, Lluís Torrents, i com a secretari d'Afers Socials i Famílies, i no entro en el detall dels altres directors generals que ens han volgut acompanyar. Ho teniu difícil, perquè les necessitats són moltes, els recursos estan limitats i les expectatives que en genereu són elevades. I això ho podem dir perquè comença el mandat, que esperem que sigui la resta de la legislatura. Però és complex, no esteu en un entorn fàcil. I com us dèiem prèviament, que hem enraonat un moment, i penso que no només com a Fundació Pere Tarrés, sinó com a la majoria de les organitzacions, de les entitats socials que avui ens acompanyem, si us podem demanar una cosa, a més del que ens convingui a cadascú o de cada tema concret, és que feu el possible per desencallar la màquina administrativa. Perquè això ens ha de permetre que les resolucions, que les convocatòries, que totes aquestes qüestions, que les prestacions a les persones arribin amb la suficient agilitat, sense aquest alentiment de processos, de resolucions, aquests canvis que sempre ens expliquen per a un demà millor i que costa una mica de que arribin. I dit això, agrair també a Sònia Fuertes que ens hagis volgut presentar el conseller, perquè també la teva trajectòria ve de les entitats socials, a més de ser ara comissionada d'Acció Social de l'Ajuntament de Barcelona, el que també té tota una simbologia política, no? Vull dir que dues administracions que a vegades doncs, no us heu entès el que, o no s'han entès el que convenia, doncs que en aquest moment sigui la comissionada d'Acció Social qui presenti el conseller. Res més, Sònia, tens la paraula. Molt bé.
Doncs moltíssimes gràcies, realment un plaer estar aquí amb tots vosaltres. Jo en primer lloc vull fer dos agraïments a Fòrum Pere Tarrés per l'organització d'aquest espai, que és un espai àmpliament consolidat, una iniciativa que ja ens diu que promou el debat plural i que a més ho fa en un format relacional, i abans comentàvem que sembla que ja és una història d'uns 15 anys i per tant és un espai reconegut i consolidat. Moltes de les persones que ens trobem avui aquí ens hem trobat en fòrums previs i sabem que sempre hi ha molta expectativa i moltes ganes d'escoltar els ponents i veure què ens diran, i sempre resulta molt interessant. I també us vull fer una salutació molt afectuosa perquè veig moltíssimes persones amb les que he compartit molts espais i molts moments. En segon lloc, aquest agraïment no pot ser d'una altra manera, és pel conseller, per en Carles, que li he demanat permís per fer una mica de tuteig, per donar-me aquesta possibilitat. Jo em sento molt honorada per poder presentar avui el conseller, però reconec també que en un primer moment em va descol·locar i no m'ho esperava. Nosaltres ens vam trobar en un acte els dies previs a Nadal i em va dir que volia parlar amb mi un moment i no era el tema que jo esperava que parlaríem en aquell moment. I ràpidament després vaig acceptar, per diverses raons, que també les vull compartir aquí. En primer lloc, perquè hi va haver un component de sorpresa amb aquesta invitació, i és coneguda, penso, per alguns de vosaltres, la meva formació filosòfica. Jo sempre reivindico la sorpresa com a motor de canvi, perquè crec que hem de fer coses diferents, i les hem de fer de manera diferent, i ens hem de reinventar també relacionalment parlant. I des d'aquesta perspectiva em va semblar una molt, molt bona proposta. També perquè entenia que ara mateix estem representant uns rols institucionals, no?, com s'ha dit aquí, i que també transmetre aquesta responsabilitat que tenim, no?, representant aquests rols institucionals, de tendir ponts, de debatre, de compartir i d'arribar a acords, és important que tingui un espai de visibilitat. I em permeto dir que la política possiblement és això. He dit també diverses raons, també hi ha un altre aspecte, potser de naturalesa més personal, que vull posar de relleu, i és que hi ha un cert reconeixement mutu en les nostres trajectòries, malgrat no hem coincidit a la Junta de la Taula per poc, possiblement els dos hem estat a la Junta de la Taula i ara seiem en llocs diferents i amb responsabilitats diferents, però seiem junts a les oficines tècniques de coordinació entre la Generalitat i l'Ajuntament de Barcelona, amb la voluntat d'avançar, i jo crec que aquest és un fet també molt rellevant. Des d'aquesta perspectiva, jo també vull fer una salutació a aquest equip que conec. Em sembla que la Mariona Homs o en Xavier Godàs, amb qui he pogut treballar, no han vingut, però sí que he treballat, òbviament, amb la Núria Valls, amb diversos espais federatius, com la Taula, com EAPN, com DIPAS. He treballat també amb el Lluís Torrents, hem intentat impulsar canvis als serveis socials i he gaudit molt de les seves propostes. I després amb l'Oriol Amorós, que hem tingut moments d'alta intensitat en la gestió de la pandèmia, de molt alta intensitat, que jo crec que entre nosaltres van generar un vincle que va ser efectiu i que és també efectiu. I també això és important, perquè al final el que hem pogut experimentar és quan posem objectius clars i al servei de les persones i ens donem els espais de confiança, s'obren possibilitats. I jo crec que aquest és un altre missatge. I ara ja dono pas a la presentació que he preparat d'en Carles. No? Seré breu perquè jo crec que tenim ganes d'escoltar el que el marcarà com a línies de futur, propostes i reptes, però jo he fet una petita arqueologia, petita, i compartiré amb vosaltres algunes dades. Primer, jo no sabia que en Carles va néixer a Barcelona, pensava que havia nascut a Vilanova, perquè sí que sabia que tenia un vincle amb Vilanova, on té molt bons amics i on va tenir també responsabilitats, però he descobert que va estar a Barcelona fins als 5 anys, que en aquell moment els seus pares van comprar un comerç a Vilanova i llavors se'n va anar a viure a Vilanova. I aquest també és un tema de la seva història que també crec que és interessant. La seva formació és coneguda, és llicenciat en dret. Jo crec que hi ha quelcom del rigor analític que guarda relació amb la disciplina. I al llarg de la seva trajectòria ha estat regidor a Vilanova i la Geltrú, diputat al Parlament, diputat al Congrés, i també ha format part de l'Assemblea Parlamentària de l'Organització per a la Seguretat i la Cooperació a Europa. I aquí també hi ha una visió europeista que sovint posa de relleu, que possiblement veu de tota aquesta trajectòria. I penso que en aquest fòrum moltes de nosaltres recordem temes com la llei de mecenatge o les seves aportacions pel que fa al sistema de pensions. L'any 2019, al mes de setembre, va ser nomenat director de DINCAT.
I des d'aquest espai va participar de la Junta de la Taula en representació de la Federació i d'aquella època fan testimoniatge a diversos articles que va compartir el social.cat. No? Jo he estat llegint alguns d'aquests articles que ens donen algunes pistes. Hi ha alguns vinculats a l'àmbit de la discapacitat i en allà ja parlava de les llistes d'espera per centres, residències, del dret al treball, del que suposaria l'increment o el necessari increment del salari mínim, d'altres com sobre com afavorir un vincle efectiu entre allò social i allò sanitari, i d'altres sobre l'acció concertada, la llei del tercer sector i el finançament. Podríem destacar més, però aquests temes són temes dels que ha donat testimoni en diversos articles. Podem dir que possiblement en el moment del seu nomenament, que no sé si era el 10 o l'11 d'octubre, però era un dels dos dies va ser nomenat conseller, aquests reptes, el 10, prenien forma com a fites a assolir. No només, però formaran part segurament d'algunes qüestions que entenc o imagino que es parlarà avui. I acabaré la meva presentació amb el que penso que són les seves competències reconegudes i amb una reflexió de futur que crec que també pot ser interessant. Pel que fa a les seves qualitats, crec que és destacable la seva capacitat de treball, el compromís, la voluntat de diàleg i, per tant, la capacitat d'escolta, la generació de consens i la visió estratègica. Jo diria que aquestes són qualitats destacables. En podríem afegir més, però al llarg de les trobades que ell i jo hem tingut, al llarg del temps, en diversos rols, destacaria el que són aquestes capacitats. I són competències que es posen al servei de la promoció de respostes inclusives, pensant en clau d'esperança i en clau de possibilitats. Això ho va dir el 2017 en aquest fòrum. L'esperança i les possibilitats. I penso que també ha de ser un motor, la construcció d'un futur amb esperança. I des d'aquesta perspectiva jo sí que voldria compartir el que des de les ciutats copsem com a reptes fonamentals i que segur que formen part dels reptes de país, no? I que entenem que són ineludibles. En primer lloc, la desigualtat i la pobresa amb les seves diverses manifestacions, la pobresa energètica, la feminització de la pobresa a la infància, amb els percentatges altíssims que tenim de pobresa infantil, els processos migratoris, que sovint no es veuen prou acompanyats i que generen també situacions d'exclusió, la situació de persones sense llar, i això en les ciutats que s'expressa de manera polaritzada i dualitzada i posa de relleu la necessitat d'un altre marc de polítiques. I aquí hem vist com s'ha pogut fer un increment de l'IRSC, que sens dubte és una bona notícia perquè té un efecte en les prestacions. En segon lloc, l'envelliment de la població, la necessitat d'incorporar les cures, i aquí s'han anunciat, i entenc que ens en parlarà, el pla de xoc per reduir llistes d'espera en l'àmbit de discapacitat i dependència, no? Aquesta ambició que volem de desenvolupar la PAT més enllà de la dependència i enfatitzar la dimensió d'autonomia, el pla estratègic de serveis socials, i aquí, en aquest terreny, veure com som molt més comunitaris, com desenvolupem una mirada de prevenció, com fem la participació, el prestigi de l'acció social a nivell epistemològic, no? De generació de saber, però també de reconeixement, no? De les figures professionals per situar els drets socials al centre i, finalment, la governança, des d'una doble dimensió. En aquest fòrum jo crec que s'escau que parlem de coproducció de polítiques i de les condicions que fan que aquesta coproducció sigui possible i la col·laboració entre administracions des de amb una clara vocació de servei, amb lideratges facilitadors, dialogants i responsables. Per tant, jo només puc dir que ha estat un plaer preparar aquesta presentació, poder presentar el conseller i, parafrasejant el títol, li diria fem la revolució, conseller. Moltíssimes gràcies. Molt bé, molt bon dia, molt content de tornar a estar dinant en aquest fòrum. L'Oriol ho recordava, no és la primera vegada i tant de bo no sigui l'última, no com a ponent, sinó tant de bo també com a oïdor, de participar en un espai que jo crec que 15 anys doncs, s'ha consolidat com l'espai de referència de debat social en aquest país. I per tant, quan l'Oriol Pujol em va plantejar aquesta opció, ràpidament ho vàrem agendar. Agrair lògicament la presentació a la Sònia, la vaig assaltar efectivament en el dinar de la 11 a l'Hospitalet aquest any i la Sònia em va dir ràpidament que sí. Va fer primer una cara una miqueta com de tabalada, però ràpidament em va dir que sí i ho vaig fer-ho per totes les raons que ella explicava, demanar-li, el missatger és el missatge en aquest cas també,
i volia expressar bona part de les idees que ell ha expressat, però també per una dimensió no estrictament política, que és més de pell, no? Amb la Sònia a mi sempre m'ha caigut molt bé, sempre m'ha generat molt bones sensacions, i quan algú ha de presentar-te millor algú que tinguis bones sensacions de pell. Més enllà de poder reconèixer-nos mútuament amb algunes coses, més enllà de posar en valor doncs, el tercer sector, que és on ella, sobretot, i jo en part, en aquests darrers anys ens hem anat construint com a persones, i sobretot en termes polítics, amb aquesta necessitat de la cooperació entre institucions de diferent color polític. Crec que en el temps que vivim, i alguna cosa diré que sobre això, refermar aquest missatge crec que valia molt la pena. I molt content de trobar-me molta gent coneguda, de fa molts anys, d'amics, i per tant, vaja, per mi és un plaer. Hem volgut titular aquesta conferència amb aquest títol, no? La revolució, evolució pendent, no? I quan preparàvem la conferència, en el meu equip ens venia a la memòria aquella anècdota que s'explica de Lluís XVI al matí en el que s'assaltava la Bastilla, en el que el rei li va preguntar al seu majordom si era una revolta, i el majordom va dir que era la revolució, i el rei es va quedar al llit. Jo crec que en el temps històric que vivim, que és un temps històric de revolucions, i ara en farem un repàs, la pitjor actitud que podem tindre és no acceptar que estem en temps de revolució, de canvis, de transformacions, però radicals i profundes, que ens hem de desembossar, que ens hem de desvetllar i que hem de reaccionar. El risc que tenim és pensar-nos que estem atrapats en les mateixes lògiques de sempre. En primer lloc, perquè portem arrossegant en els darrers 12 anys tres crisis successives, enormes. La crisi de Lehman Brothers, que la podem remuntar a la crisi del 29, la crisi de la Covid, que ens en podem anar a la peste d'Europa de l'any 1918, i a la guerra de Putin contra Ucrània, primera guerra a Europa des de la fi de la Segona Guerra Mundial. Això és un escenari inèdit i inaudit per bona part de les generacions que estem en aquesta sala. En conseqüències socials, en ferides que encara no s'han curat ni molt menys, i que a més han trencat, des de fa temps, aquella vella aspiració, que era un element molt cohesionador en termes polítics de les nostres societats, que sabíem, que se sabia, doncs, que els fills acabarien vivint millor que els pares. Que era un element molt cohesionador en termes polítics i socials de les societats avançades i modernes. I a més, en aquesta actual crisi, que és aquesta crisi d'increment de preus d'aliments i dels subministraments energètics, que està castigant de manera molt especial a les famílies més modestes. L'inflació és sempre una desgràcia per les classes mitges, però la inflació es ceba principalment amb els sectors més vulnerables i populars. I per tant, en aquelles crisis, especialment la crisi de Lehman Brothers, la crisi del 10, que encara no havien superat, ara s'hi afegeix aquesta dimensió. Però és clar, si aquestes tres crisis s'acumulen a transformacions molt profundes dels nostres models productius, econòmics, socials, polítics i culturals. Les revolucions tecnològiques en marxa, que són moltes, aquests dies s'està debatent al voltant dels impactes de la intel·ligència artificial, no només ja parlem d'internet i de la tecnologia, sinó que parlem de més qüestions. El repte de l'envelliment, n'hem parlat abans situats amb la gent de la Fundació, l'èxit de l'augment de l'esperança de vida i l'envelliment de la generació dels boomers té un impacte sobre els comptes públics significatiu en els propers anys i és un repte de primera magnitud, amb dades interessantíssimes de positives. Avui la persona més vella del món resideix a Catalunya. Es feia públic, ha mort una senyora francesa que era més vella i crec recordar que són 114 anys que té aquesta... 115, em deia l'Oriol, 115 anys. Això que és un èxit brutal, és un repte pel nostre sistema de l'estat del benestar. La transformació derivada de les migracions dels darrers 25 anys, en el que ens toca ampliar la nostra idea de la catalanitat, necessàriament, tot posant l'accent, sobretot, en com anem a viure junts i no tant en l'exestació banal
de la diversitat, un repte enorme, el repte del canvi climàtic, que és una transformació del nostre model de producció, del nostre model energètic, i que respon molt a aquella lògica que va definir molt bé el president Macron com el fi del temps de l'abundància, i que ens obliga a un creixement econòmic diferent del que hem tingut. Part del debat aquests dies sobre les qüestions extrapressupostàries amb el grup socialista tenen a veure en aquesta discussió sobre el model de creixement econòmic en temps d'emergència climàtica i de canvi climàtic. El procés, per altra banda, de desacceleració de la globalització que estem vivint arran d'aquestes crisis, la ruptura de les cadenes de producció global, que ens obre també oportunitats diferents, un retorn al proteccionisme per part dels estats, un reforçament del paper dels estats, són paradigmes que fa 10-15 anys no els teníem a la nostra agenda, el retorn de la importància de la geografia, jo recomano llegir Robert Kaplan i el seu llibre La importància de la geografia per entendre, per exemple, la guerra de Putin contra Ucrània, l'irrupció de la polarització ideològica com un element també que trenca molts dels esquemes que havien permès funcionar el consens social i polític al llarg d'aquests anys, la irrupció de l'extrema dreta i el seu programa reaccionari a les institucions, ho estem patint ja en el Parlament de Catalunya, veurem què succeeix aquest mes de maig. No? Per tant, en aquelles tres crisis acumulem aquestes transformacions revolucionàries en el nostre model. No? I amb dos elements més, per acabar de completar aquesta mirada general, que no són menors, un, l'orientació diferent de la política econòmica europea en la crisi de la Covid i la crisi d'Ucrània respecte a l'enfocament de la crisi de Lehman Brothers. Se'ns va imposar una lògica de l'austeritat el 2010 que ens va dur a retallades, a una brutal destrucció de l'ocupació, de l'encara en patim conseqüències. L'enfocament ha estat substancialment diferent, no hi ha hagut retallades, hi ha hagut voluntat de defensar els llocs de treball, i aquí expressa també un altre impacte diferent de la crisi. A la crisi anterior a Catalunya, en qüestió de mesos, es van liquidar gairebé 700.000 llocs de treball. En aquesta ocasió, tant amb la crisi de la Covid com ara a Ucrània, els mecanismes de protecció, els ERTOs, etc., han funcionat per garantir aquesta ocupació, no és menor. I un altre element que també és un canvi de paradigma substancial. Les dues crisis, Covid i Ucrània, han fet un salt endavant en el procés de construcció europea. Els Next Generations, la manera en què anem a finançar els Next Generations, els acords de la Unió Europea en determinades decisions, reforcen també l'increment de la integració europea. Per tant, estem en aquest escenari que quan diem la revolució estem parlant de realitats que ens estan transformant, potser a vegades no en som conscients, atrapats en el dia a dia, substancialment els paradigmes i les lògiques en les que havíem estat treballant durant molts anys. Ja per això, aquests dies a Davos, si us hi fixeu, es parla de la policrisi. Se'ns acumulen crisis, transformacions múltiples, accelerades, que s'acumulen unes amb elles i altres. Aquests elements del debat podrien ser molt comuns si estiguessin fent aquesta xerrada a París, a Copenhague o a Göteborg, perquè són les qüestions arreu d'Europa, però si les aterrem en la dinàmica catalana, tampoc ens podem oblidar d'alguns elements que ens condicionen i que són previs també a les tres crisis. No? Els límits de l'autogovern de Catalunya, no tenim un estat propi, i a vegades tenim un estat a la contra. Vivim des de fa 20 anys un procés intens de recentralització. I recomano rellegir l'informe del Consejo Económico Social de 1999, Unidad de Mercado y Cohesión Social. És tot un programa de recentralització que durant aquests 20 anys s'ha anat aplicant pels successius governs. És més, ahir mateix el Consell de Ministres aprovava un projecte de llei de serveis socials que és una recentralització en tota la regla de les polítiques exclusives en matèria de serveis socials que consagra l'Estatut d'Autonomia de Catalunya des de 1979. En aquests 40 anys ningú s'havia atrevit a fer una llei de serveis socials a nivell estatal perquè es considerava que la competència exclusiva impedia fer aquesta llei. Ahir ho va aprovar-ho, jo ja els anuncio que en això serem beligerants en defensa del model català de serveis socials, en defensa de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, i si aquest projecte de llei en el Congrés dels Diputats no canvia, portarem la batalla al Tribunal Constitucional.
És més, vam estar parlant la setmana passada a Illes Balears, amb el govern de les Illes Balears, i compartim molt el diagnòstic. Aquest mateix vespre, amb els secretaris Amorós, Valls i Torrents, marxem cap a València, demà ens reunim amb el govern de València, i aquest tema també serà un tema compartit. Aquesta llei, si no es modifica, insisteixo, acabarà al Tribunal Constitucional. Arrosseguem també un dèficit fiscal que possiblement en els darrers temps això està menys en l'agenda política, però condiciona molt substancialment les capacitats polítiques de la Generalitat de Catalunya. Estem parlant de més de 20.000 milions d'euros, al voltant del 8,5% del PIB. L'antic conseller d'Economia ho va recordar fa molts pocs mesos. I arrosseguem en l'àmbit específic dels serveis socials un infrançament crònic en l'àmbit de l'atenció a la dependència, en l'àmbit dels serveis socials d'atenció primària dels nostres ajuntaments, en l'àmbit de l'acollida dels menors estrangers no acompanyats, en l'àmbit de la gestió del 0,7% de l'IRPF. Són qüestions que també tinc la impressió que no, en els darrers temps potser no hem insistit tant en elles i que haurem d'insistir perquè ens marquen també alguns dels límits pressupostaris que tenim en, les nostres polítiques públiques. I recordar una obvietat, i si em permeten també un comentari de caràcter més ideològic, no? Però les raons que expliquen el procés polític que hem viscut en aquests darrers 12 anys tenen a veure amb aquestes qüestions de fons que continuen totes i cada una d'elles plenament vigents. Ara bé, també més enllà de l'àmbit estrictament d'alguns dels límits del nostre autogovern, recordem també algunes dades en efectes de les polítiques socials que no són menors. El nostre estat del benestar, el que hem construït en aquests 40 anys en salut, educació i pensions, es pot acostar relativament als estats més avançats del nostre entorn. Però clarament no és així en infància i família. La nostra despesa és només comparable a la de Grècia i a la d'Itàlia. 1% del PIB, a diferència de 3 punts dels més avançats com poden ser els escandinaus. En el cas de la lluita contra l'exclusió estem en el 0,5% del PIB, sempre parlem de xifres a nivell estatal, A mi no m'agrada parlar massa de tants percents de despesa en l'àmbit del PIB català perquè no gestionem el 100% del nostre PIB. On el càlcul sobre el PIB és significatiu és quan l'aboquem a nivell de l'Estat. 0,5% en lluita contra l'exclusió, a dependència no arribem a l'1%, estem en el 0,9, França i Alemanya estan al 2,3, al 2,4, els escandinaus al voltant del 3, i un dèficit enorme en les polítiques d'habitatge, que avui són el principal factor de pobresa i exclusió en el nostre país. La no garantia del dret a l'accés a l'habitatge dels ciutadans d'aquest país. Arrosseguem un greu problema d'abandonament prematur del sistema educatiu. Estem parlant que a Catalunya uns 75.000 joves abandonen el sistema educatiu abans d'hora, més ciutadans dels que viuen a Catalunya. Això té conseqüències en la vida d'aquestes persones en termes d'oportunitats de feina, oportunitats d'emancipar-se, vivendes que poden o no adquirir, els treballs que poden o no tenir, a la llarga les pensions que acabaran cobrant. I un abandonament que bàsicament es carrega sobre nois, més que sobre noies, en famílies amb baixos ingressos, en pares amb feines poc qualificades, molt sovint d'origen emigrant, d'origen estranger, i singularment també en l'àmbit rural. I amb uns costos sobre el sistema de producció del país significatius al voltant d'un 1%, com a conseqüència econòmica de menor creixement econòmic del nostre país. Aquí recordem que estem en una taxa d'abandonament escolar del 15%, l'objectiu que ens marca la Unió Europea és del 10%, tenim feina a fer. Un greu problema amb l'emancipació dels joves. Entre els joves catalans només un 17% viu de manera independent, la taxa més baixa en els darrers 20 anys. Aquí la crisi s'ha carnissat especialment entre els joves. De l'any 2007, on estaven el 32%, hem passat a un 20,4% en el 2020. Això té a veure bàsicament en l'àmbit laboral i en l'àmbit de l'habitatge. Tenim un gravíssim problema de pobresa infantil. Estem en el 31,8% de pobresa infantil. Només es supera Romania, que està en el 41%, el conjunt de l'Estat, que està en el 33%, Bulgària i Grècia. És dels elements que com a societat ens hauria d'avergonyir. I una taxa de fecunditat general baixa. Estem en el pitjor moment de la nostra taxa de fecunditat pràcticament des de la fi de la Guerra Civil.
expressió també del malestar social per a les famílies joves, per a la gent jove que està en procés d'emancipació. No vull dibuixar un escenari catastròfic, no el vull dibuixar, perquè per altra banda també és veritat que si ens situem en la... Si, pels més grans, si ens situem en l'evolució dels darrers 40 anys, doncs hem avançat en l'educació universal, en l'accés de la salut, en el sistema de pensions, però no podem defugir aquestes realitats. O sigui, no podem defugir que objectivament en aquests àmbits, que són els que ens pertoca gestionar, tenim aquesta realitat més complexa. I en aquest sentit abordem la gestió d'aquesta realitat amb algunes, amb alguns principis bàsics. Un, el de l'estabilitat política. O sigui, per afrontar aquests problemes es necessita temps d'entrada. I la inestabilitat política impedeix als governs prendre les decisions, construir els acords, desenvolupar les polítiques que es necessiten per abordar aquestes qüestions. Estabilitat política i temps per a governar. Dos, reforçar i prestigiar les institucions de la Generalitat. És imprescindible que l'autogovern de Catalunya, que és l'instrument que avui tenim, al marge de que pensem de que sigui insuficient, necessitem reforçar-lo perquè per construir les complicitats que necessitem no en tenim altre que aquest d'aquí. I en algunes de les batalles que tenim obertes amb el govern de l'Estat, una Generalitat forta ens ha de permetre gestionar millor aquestes polítiques. Governar per tot el país, per la Catalunya sencera en termes del que utilitza el president aragonès. I aquí en la logi que tant l'Oriol Pujol com la Sònia han fet del meu equip i del que em sento extremadament orgullós, a banda d'aquests elogis, i vull afegir-hi que és un equip també molt plural i divers en les seves trajectòries professionals i polítiques. Alguns continuen sent independents, altres han tingut militàncies polítiques amb forces polítiques diferents a Esquerra Republicana, molts d'ells són d'Esquerra Republicana, però també hem volgut llançar aquí un missatge en la configuració d'aquest equip, en el marc de la incorporació dels tres consellers independents en el govern de la Generalitat, de voler governar per tothom. Apostant pel pacte social, en aquest equip n'estem radicalment convençuts, o està convençut el govern, per això el govern ha volgut acordar en el marc del diàleg social, amb els interlocutors socials, els pressupostos que volem tramitar en el Parlament. Per això es va treballar conjuntament en la taula durant aquests mesos en relació a alguns dels compromisos pressupostaris. El pacte social és imprescindible i, finalment, la cooperació entre institucions. Avui la Sònia ens acompanya, però dilluns signàvem un protocol amb les quatre diputacions, les dues entitats municipalistes, l'Ajuntament de Barcelona i el Departament de Drets Socials i el Departament de Salut per avançar en el desplegament de l'atenció integrada social i sanitària, un dels reptes estructurals que el país necessita abordar. I en aquest sentit, jo, si em permet l'Oriol, també vull aprofitar aquest espai per recordar que el país necessita pressupostos, que el país necessita que la legislatura duri, que no s'entendria que per un pur càlcul electoral i partidista deixéssim el país tirat sense un bon pressupost. Probablement el millor pressupost que podrà tindre Catalunya en els propers anys, per la realitat dels ingressos fiscals que podem gestionar en el 2023 i que no tenim garanties de poder gestionar el 2024 i el 2025. Esperem que el sentit de la responsabilitat s'imposi. I haurem de recordar que segurament a la Catalunya del 2023 l'actitud revolucionària més important és el del sentit de la responsabilitat. Allò més revolucionari que es pot fer a Catalunya és ser responsable. I per tant apel·lem a la responsabilitat especialment del grup socialista Units per Avançar i del grup de Junts per Catalunya. De fet, si volguessin, l'acord de pressupostos el podríem tenir tancat en qüestió de minuts. I recordar una de les frases que s'atribueix a Josep Pallach el mateix dia que l'ambulància se l'emportava cap a l'hospital, quan va tindre l'atac de cor, el 1977, que la política no es pot fer amb rancúnia. La política no es pot fer amb rancúnia. Per tant, en aquells que es puguin sentir dolguts amb l'actual govern, doncs que rellegeixin a Josep Pallach, l'enyorat Pallach. I en aquest sentit, ho deia abans, no? Posar en valor els acords aquests que hem assolit amb el diàleg social i singularment amb la taula.
El govern ha tingut molt d'interès amb la taula a mantenir un diàleg al voltant dels pressupostos, i ens acompanya aquí la Francina i en Roger i diversos membres de la Junta. Volem continuar amb la taula dialogant al voltant dels reptes compartits que tenim. I posem en valor també l'acord polític que hem assolit amb el grup dels comuns per tirar endavant els pressupostos. Han tingut sentit de la responsabilitat uns i altres. I no és menor el pressupost que en aquests moments podem aprovar. En depèn, per exemple, l'increment de l'IRSC, que ha estat congelat en els darrers 10 anys, que afecta més de 170.000 persones que veurien augmentat els seus ingressos mínims. És que no volen acompanyar-nos en pujar l'ingrés més baix dels ciutadans amb major risc d'exclusió social, que ens han de permetre abordar la reducció de la llista d'espera per a persones amb discapacitat i per a persones grans. El govern anuncia, si teníem aquests pressupostos estaríem en condicions de reduir amb unes 35.000 persones, les persones que estan avui a llista d'espera per a serveis per a les persones grans i per a les persones amb discapacitat. Ens podria permetre fer la planificació territorial d'aquests serveis i d'aquests equipaments. Ens hauria de permetre l'increment de tarifes, que és imprescindible per l'increment de salaris dels treballadors del sector social, que són els sectors dels treballadors més mal pagats en el nostre país. El pressupost que podem tindre en termes d'increment pressupostari és el millor pressupost, almenys dels darrers 17 anys, sense garanties de que pugui ser-ho en els propers anys. Dit això d'aquí, hi ha dues línies de treball en termes de filosofia del nostre equip que són una complementària de l'altra i que no es poden entendre una sense l'altra. Una primera és l'aliança i la complicitat amb el conjunt del tercer sector. Això va vinculat a la idea no només de considerar el tercer sector com un proveïdor de serveis públics. El valor del tercer sector social va més enllà de la provisió del servei públic, té a veure amb la construcció de la comunitat, té a veure amb la construcció de capital social pont, en aquests temps de polarització ideològica, de major complexitat i diversitat de la societat, necessitem capital social pont, capital social que faci a la gent, al ciutadà, a les persones, sentir-se membres d'una mateixa comunitat, que reforci aquesta idea del viure junts i que alliberi les millors energies de la societat. En l'equip ens toca molt anar amunt i avall coneixent projectes i l'energia que percebem en la societat catalana és tremenda. Hem de fer que la gent tingui ganes de continuar fent coses i que trobi en l'administració de la Generalitat un aliat còmplice per desenvolupar aquests projectes. I convençuts que la qualitat democràtica d'un país es mesura per la fortalesa i el vigor de la seva societat civil. Per tant, convicció d'aquesta aliança amb el tercer sector, convicció a més que la Covid ens ha fet evidenciar a tots que sols no ens en sortim, que allò comú, que allò comunitari, que allò col·lectiu és imprescindible. I en aquest sentit, el Parlament està en tràmit la proposició del tercer sector, i crec que ens acompanya algun diputat, perquè hi veig el Bartomeu Compte, el portaveu d'Esquerra Republicana de la Comissió de Drets Socials. No? Nosaltres instem en el govern, al Parlament, perdó, a que tiri endavant en aquesta llei, que no s'entretingui més enllà del que era estrictament necessari. Es necessita una llei del tercer sector. Però també necessitem un nou model de relació entre el tercer sector i la Generalitat i els municipis, en l'àmbit de la concertació dels serveis a les persones. Tenim un decret de concertació, el 69-2020, que fou un pas endavant molt important, ens ha donat estabilitat en la relació entre uns i altres, ha alleugerit càrregues burocràtiques, estem en un procés d'acabar de transferir recursos que estan en la lògica de la subvenció a la lògica de la concertació, és un esforç que ha fet el sector, que ha fet el govern de la Generalitat, ha complert la seva funció. Ens dona moltes oportunitats, abans en parlàvem, l'Ajuntament de Barcelona fa algunes coses interessants que hauríem d'aconseguir que fessin altres ajuntaments del país en el terreny de la concertació, però necessitem anar més enllà. Necessitem una millor regulació del concert social, de la gestió delegada, dels convenis en l'àmbit dels serveis socials com a fórmules no contractuals. Tenim un marc europeu i un marc estatal que ens donen llibertat per avançar més del que tenim fins ara. Hem estat a les Illes Balears per conèixer el model balear, ens agrada, hem de veure
en quina mesura és un model implantable a Catalunya. Ens anem a València, com us deia, com els deia, aquest vespre, perquè València, el País Valencià, també han desenvolupat un bon model. Haurem de construir un consens, no serà fàcil, al voltant de la llei d'acció concertada, però volem construir un consens que necessitarà que anem més enllà estrictament del tercer sector. I aquí a tots, i especialment a la taula i a la Confederació, en demanarem complicitats per construir aquest consens, que insisteixo, no serà pas fàcil. Tenim tota la qüestió vinculada a l'àmbit de l'IRPF i a la COSPE. Com saben, estem treballant amb un nou calendari i amb una reforma de la mateixa. L'objectiu és molt clar, les subvencions IRPF i COSPE s'han d'aprovar-se abans de l'any en el que la gent ha de començar a desenvolupar els programes. Estem treballant per fer-ho possible, això ja en el 2023, i volem reformar, en aquests moments tenim dues convocatòries que són paral·leles, amb programes coincidents, ho hem de revisar-ho. Aquest és un instrument fonamental en el treball compartit entre el departament i les entitats. Hem de gestionar millor nosaltres com a departament, els nostres terminis han de ser possibles, han de ser reals. Jo espero que en els propers dies resolguem l'IRPF d'aquest any, que resolguem també les subvencions dels Next Generations. Aquí els haig de dir que l'anunci que s'havia fet que la línia 1 d'inversions dels Next Generations no sortiria fins al mes de març, la nostra vocació és que la traiem aquest mes de gener. Això també crec que ens dona a tots molta tranquil·litat de cara a abordar aquest any amb una línia de pressupostos que és important. Aquí hi ha una part de gestió nostra, però amb la taula, aquest matí em consta que hi ha hagut ja també una altra reunió, hem de ser capaços d'abordar de manera intel·ligent una racionalització per a buscar més eficàcia en els objectius que tenim, més eficàcia per a les entitats, més eficàcia en la gestió dels recursos públics que administrem des del Govern de Catalunya, que no deixen de ser els impostos que paguen el conjunt de ciutadans del país. I aquí haurem de tornar a posar damunt de la taula el mal criteri de repartiment del 0,7 per part de l'Estat a Catalunya. Si vam aconseguir el traspàs de la gestió, però allò que rebem en forma de 0,7 no té res a veure ni amb la recaptació fiscal de l'IRPF a Catalunya, no té res a veure amb les creuetes que marquen els ciutadans en la declaració de la renda, no té res a veure amb la taxa de pobresa del nostre país i no té res a veure amb el major cost de la vida del nostre país. Necessitem més recursos del 0,7% de l'IRPF perquè Catalunya es recapta més en IRPF, perquè a Catalunya hi ha més ciutadans que marquen la X del 0,7 de l'IRPF, perquè la nostra taxa europea de pobresa és més alta i perquè el nostre cost de la vida també és més elevat. I aquesta qüestió li plantejarem a Madrid. Ara bé, aquesta defensa del tercer sector i de la societat civil organitzada no el contraposem a que estiguem defensant un govern feble o una administració dèbil. Tot el contrari. Només és possible tindre un bon model de col·laboració público-privat o público-social si tenim una millor administració. Més robusta, més àgil, més flexible, més intel·ligent, més empàtica, més forta, més innovadora. I en aquest sentit, no tot és culpa de Madrid. Hi ha un repte també de millor gestió i de reformes que hem d'emprendre, en el nostre cas, en allò que ens compet en el Departament de Drets Socials. I en aquest sentit, tenim un departament del segle XX, singularment en l'àmbit digital, i necessitem tindre un departament del segle XXI. Mitjans de març presentarem el denominat Pla de Transformació Digital del Departament, que ens ha de permetre agilitzar, centralitzar tramitacions, reduir paperassa, integrar i compartir informació d'usuaris per fer-la accessible en temps real, tant als ciutadans com en el conjunt del sector i en els propis treballadors. Hi ha molta feina a fer, és un projecte que invertirem uns 30 milions d'euros dels Next Generation, però és imprescindible si volem tindre una bona administració que superi el seguit de qüestions que ens atabalen i que ens preocupen i que fan impossible sovint la vida per als ciutadans en les prestacions socials o dificilíssima la vida per a les entitats en l'àmbit de les subvencions. Alguns resultats no els veurem de manera immediata, amb l'equip ens esforçarem per buscar resultats en el curt termini, sabent que alguns resultats es produiran més a mig i llarg termini, però ens és imprescindible. Necessitem una Generalitat més potent, més forta,
la col·laboració público-privada que necessitem, que ha de ser intel·ligent, només la podem fer si alhora la Generalitat té el muscle per poder fer la feina. I en aquest sentit, el nostre equip, i aquí també la incorporació del Lluís Torrents com a secretari d'Afers Socials i de l'Ariadna Fitó en l'àmbit com a assessora del conseller, volen posar damunt de la taula el tema de les dades, de l'evidència i de l'avaluació com un element fonamental de les polítiques públiques. Sense dades i sense evidències i sense avaluació no podem tindre bones polítiques públiques. El secretari general ha començat les converses amb Salut perquè ens volem incorporar a l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitàries de Catalunya, AQUAS. És una agència del sistema de salut que permet avaluar seriosament el sistema de salut i hem d'entrar-hi com a drets socials. Formem part de la Fundació TIC Salut Social, fins ara la pota social ha tingut molt poc desenvolupament. Estarem a la Fundació TIC Salut Social amb vocació d'aprofitar les revolucions tecnològiques en marxa per reforçar la dimensió tecnològica dels serveis socials. En aquest sentit, també el secretari Torrents tindrà un paper fonamental per la seva experiència a l'Ajuntament de Barcelona. Necessitem més muscle, més intel·ligència per tindre més eficàcia i més eficiència en el nostre àmbit. I abordem algunes polítiques claus. La reforma de la renda garantida. Nosaltres estem raonablement satisfets de com funciona la renda garantida. L'informe d'Ivàlua demostra l'eficàcia de la renda garantida en aquelles persones que arriben, especialment en aquelles famílies amb unitats familiars més petites, però tenim un problema de que la renda garantida no arriba a tothom que hauria d'arribar i no tenim una renda garantida prou ben orientada a combatre la pobresa infantil, que com els deia és un dels principals reptes que tenim plantejats. Tenim una renda garantida que, a diferència de la resta de l'Estat, en l'aterratge de l'ingrés mínim vital no hem disminuït el nostre esforç d'inversió amb la renda garantida, al contrari, l'estem augmentant, tant en nombre de beneficiaris com en despesa que invertim en aquesta política. Som el territori de l'Estat que continua invertint més en renda garantida en context d'aterratge de l'ingrés mínim vital. No ens hem retirat, al contrari, i tenim les segones rendes garantides més altes després de les basques i de les navarreses, amb la diferència que, com saben, els bascos i els navarresos són en la pràctica independents en l'ús fiscal i, per tant, vol dir que l'esforç pressupostari que estem fent de Catalunya és molt, molt significatiu. Ara bé, tenim un problema que hem de resoldre, que és que conviuen dues rendes, la renda garantida i l'ingrés mínim vital, dues rendes dissenyades per assolir el mateix objectiu, garantir ingressos mínims a ciutadans en situació de risc de pobresa, amb dues regulacions diferents, administrades per dues administracions diferents, i això no té ni caps ni peus. Afecta d'entrada en els ciutadans que estan sotmesos a un infern burocràtic per entendre i per accedir a aquest tipus de rendes, provoquen problemes a vegades de cobraments indeguts que són inexplicables de com els hem de gestionar i per tant nosaltres a l'Estat li estem plantejant-li que igual que ja ha passat amb el País Basc i Navarra, Catalunya hauria de gestionar l'ingrés mínim vital conjuntament amb la renda garantida. Ens permetria una gestió eficaç i racional dels recursos, ens permetria evidenciar que l'Institut Nacional de Seguretat Social, que és qui gestiona l'ingrés mínim vital, no és un instrument que sàpiga gestionar una prestació d'aquestes característiques, i ja ens costa massa vegades gestionar-la nosaltres com a Generalitat, i amb en Valentí Arroyo, el director general de prestacions socials, i introduirem millores en la gestió en la línia de la simplificació de l'accés a la renda garantida. Això, per definició, un instrument, un organisme com la Seguretat Social no pot fer. N'hem parlat de les Balears. Balears comparteix també la necessitat del traspàs de l'ingrés mínim vital. Demà ho plantejarem a la gent del País Valencià. I tenim la reforma en el Parlament, Bartomeu. Aquí també insistim que serà important que aquesta reforma tiri endavant. En el marc de la Comissió de Govern de la renda garantida estem treballant per traslladar als grups parlamentaris una proposta consensuada entre els interlocutors socials, sindicats, el tercer sector i el món municipalista per reforçar la renda garantida, especialment en l'àmbit de l'habitatge, en l'àmbit de les famílies amb nens de nens petits, a les persones amb discapacitat i en els processos d'integració en el mercat de treball i inserció laboral. Segona qüestió bàsica, que és el suport a les famílies. Tenim més de 147.000 famílies nombroses al país, gairebé 60.000 famílies monoparentals. La renda garantida aquí té alguns complements, però això hem de reforçar. Les polítiques de família
les hem reforçat. Tenen un paper fonamental en la cura de les persones, més enllà del que ens marca la llei. És una de les fortaleses del nostre sistema d'estat del benestar, però el necessitem abordar. Tenim el repte de la pobresa infantil. Aquí amb la secretària Valls i la directora Cabanes estem treballant en una estratègia contra la pobresa infantil. Aquí volem ser ambiciosos, volem situar aquest tema a l'agenda del país i estem treballant en algunes iniciatives concretes. Tenim un quart element, que és el de l'emancipació dels joves. Estem enllestint els instruments que ens permeten reforçar les polítiques de joventut. També ens acompanya la directora de joventut, la Ruth Ribas. Està treballant amb la secretària al voltant del Pla Nacional de Joventut de Catalunya, on vull destacar tres elements, i un especialment aquí a la Fundació Pere Tarrés, no? La necessitat de reconèixer el lleure educatiu. Aquest és un dels valors que té aquest país, és bastant incomparable en el nostre entorn europeu, li hem de posar-hi en valor, però aquí també ens apareixen les polítiques vinculades a l'àmbit de l'habitatge i l'ocupació com polítiques fonamentals. Ara no tindrem temps d'entrar perquè el temps ens va escurçant, però compareixeré en els propers dies en el Parlament de Catalunya tant per explicar la política d'infància com la política de joventut. En cinquè lloc tenim un element fonamental, que és la revisió de la cartera de serveis. L'hem anunciat al Parlament de Catalunya. Estem treballant en una definició dels escandalls de costos d'aquests serveis per poder procedir a la revisió de la mateixa. Aquí demanarem col·laboració amb el tercer sector. És imprescindible. Alhora que necessitem planificar la nostra política en aquest àmbit. Ens hem trobat que la planificació que existeix està esgotada des de l'any 2018. Tenim més de 700 peticions d'ajuntaments de Catalunya que ens demanen equipaments. El nostre equip està enllestint una planificació per donar-li sentit i lògica, i necessitem, com els deia abans, incrementar el finançament i millorar les condicions laborals dels treballadors del sector. Necessitem, si sé lloc, avançant aquest desplegament de l'acció integrada social i sanitària. Aquesta és una de les revolucions més substancials que tenim per endavant, en el que l'experiència de la Covid ens obliga sí o sí a canviar el nostre sistema de cures. I, finalment, com ha explicat aquest matí el secretari Torrents en el Parlament de Catalunya, anem a abordar la llista d'espera en l'àmbit de la dependència. Del moment hi ha una bona dada. Agost del 2021, el temps d'espera per tenir una valoració de grau i resolució del PIA eren 613 dies, de moment ho hem reduït a 295 dies, esperem al llarg d'aquest any reduir-ho a 180 dies. Això vol dir que reforçarem les eines i les persones, més persones i més digitalització. El pla digital ens ha de servir per abordar aquestes qüestions, i en les properes setmanes, quan tinguem la planificació territorial tancada, haurem de dissenyar el pla de concertació de noves places i d'activació de prestacions econòmiques vinculades per reduir la llista d'espera, on tornem a dir que el pressupost és imprescindible. Estem dissenyant una planificació curt, però necessitem planificació a mig i llarg termini. El desequilibri territorial que tenim en aquest àmbit és especialment significatiu. Res més. Tot plegat són polítiques imprescindibles, necessàries. No les hem esgotat totes, però configuren aquesta revolució pendent del que els aportava. La societat catalana necessita aquestes polítiques per afrontar amb èxit aquest segle XXI i necessitem fer-ho amb la seva complicitat. Estic segur que la trobarem. Gràcies. Bé, ara és el torn de vostès. El tràmit per formular preguntes és senzill, és aixecar la mà de manera visible. I faig un prec que el faig amb un sentiment d'inutilitat, però que hi insisteixo. A l'hora de formular preguntes no cal fer conferències. O sigui, anem una mica al gra. Hola, hola, bona tarda ja. Jo vinc de Creixell. Soc un poble molt petit, 3.900 habitants, i estic encantada, m'ha agradat molt el que ha explicat, si tot es porta a terme, enhorabona. Però nosaltres tenim un problema, depèn del Consell Comarcal.
Avui precisament he rebut les dades de lo que es costarà el programa Marc. Es costa quasi 70.000 euros, quasi 80. D'aquests quasi 80, la Generalitat paga 40 i pico i la resta nosaltres. Realment, conseller, aquests diners no es reverten, no els veig reflectits a Creixell. Crec que si aquests diners es rebessin nosaltres, a 80.000 euros, Creixell faria moltes coses per la gent gran i per la pobresa. Vull dir que és la meva sensació i com que vull rebut els números, pues li tinc que dir. Gràcies. Hem de recordar que, una, l'instrument que existeix de col·laboració i cooperació entre la Generalitat i el món local és el contracte programa. Són més de 250 milions d'euros a l'any que el govern transfereix als ajuntaments per fer polítiques socials. Intentem buscar la racionalitat i l'eficàcia en aquesta gestió d'aquests recursos i això articula el país amb unes àrees socials bàsiques en funció del nombre d'habitants i que el contingut del contracte programa el treballem amb la Federació de Municipis i l'Associació Catalana de Municipis i que el contracte programa que ara tenim és el que la Federació i l'Associació van pactar amb el Departament de Drets Socials. Els propers dies tenim previstes més reunions amb Federació i Associació per continuar treballant conjuntament amb el contracte programa. On, per altra banda, els ajuntaments pateixen un problema, i aquest matí en parlàvem amb l'Ernest Maragall, de dèficit de finançament des de l'Estat. O sigui, la transferència que reben els ajuntaments directament per la part d'aportacions que ells han de posar en l'atenció social primària és molt petita. I per tant jo entenc que per un ajuntament petit com el de Creixell, doncs segurament aquest esforç és un esforç important i pot haver la sensació de que les coses podrien ser d'una altra manera. Però aquí on hem de posar la banya i sobretot en el finançament del món local en les polítiques socials i per la vostra treballar en el marc de l'associació de la federació per cercar la major eficàcia en aquests recursos que transferim des de la Generalitat. Honorable conseller, en primer lloc un dubte. El ministre Escriba, els diputats a Madrid, al Congrés dels Diputats, estan fent un procés de decret per ajudar a tota la gent amb discapacitat del 45% per rebaixar els topes de seguretat social de 15 a 5 anys. Qual és la vostra proposta des de la Generalitat? I agrairia moltíssim que tots els projectes que vostè té els pugui sortir a terme. Déu et beneixi i us desitjo molt bon any. Déu us guardi. I després jo no conec el detall d'aquesta reforma de la seguretat social que se'm plantejava, però aquí al meu cap de gabinet, l'Oriol Puig, i després amb l'Oriol Puig li passeu la informació, m'ho miraré per conèixer exactament el detall del que m'esteu plantejant. El que és cert és que en general, si es referia això a la pregunta, el sistema que tenim que permet la jubilació anticipada de les persones amb discapacitat, que és una regulació que es va introduir a principis de la dècada dels 2000, no acaba de funcionar perquè molt poques persones se n'estan beneficiant i entre altres coses té a veure en aquests 15 anys que es demanen de període mínim de cotització. Si és que es refereix en aquesta qüestió en concret. En tot cas, l'Oriol Puig li prendrà nota d'estar aquí a la primera fila. Molt bé. Hi ha alguna pregunta pendent? No? Jo tindria una pregunta. La llei de serveis socials que ara s'ha inventat el govern, quina perspectiva té? Per part vostra, diguem-ne. Sí, jo ho he dit, és una invasió competencial en tota regla, és una loapa als serveis socials. En aquests 40 anys cap govern de l'Estat s'havia atrevit a legislar amb una llei de serveis socials i no ho havien fet perquè aquesta era una competència exclusiva reconeguda a tots els estatuts d'autonomia. És una llei que puntualment es pot millorar-nos amb alguna cosa, però no ens aportarà cap millora en el problema principal que tenim en l'àmbit dels serveis socials, que és l'infrafinançament de l'Estat, i en canvi ens pot acabar limitant a la baixa en les capacitats que tenim de fer polítiques més flexibles, més innovadores. Allà on ens juguem el futur dels serveis socials no és amb una regulació de l'Estat, és
amb una reforma seriosa de la cartera de serveis, per exemple, per buscar una cartera de serveis més flexible, més compatible, més àgil, que la cartera de serveis no sigui un instrument, que la seva reforma es converteixi en les obres de la Sagrada Família. Aquí tenim un repte, el repte està en com aconseguim tindre més recursos per garantir els serveis socials, no amb una regulació estatal que simplement ens acabarà limitant i encorsetant. Limitant i encorsetant. Per tant, si en el Congrés dels Diputats la llei aquesta no canvia de manera molt substancial, el govern de Catalunya la durà al Tribunal Constitucional, i en les converses polítiques que hem tingut a les Balears, les que tindrem a València, les que tindrem a Bilbao, i farem aliança en altres territoris de l'Estat que comparteixen aquesta mateixa mirada a nosaltres sobre que aquesta és una llei innecessària. No aporta res de substancial tal com està redactada en la llei dels serveis socials. L'Estat el que ha de fer és regular menys i aportar-nos més recursos. Regular menys i aportar-nos més recursos. Hi ha una petició de pregunta feta. Hi ha alguna més? Doncs la darrera. Se'm sent bé? Sí. Hola, bona tarda. Doncs gràcies, conseller. A més, crec que per recollir no només les propostes, sinó jo crec que en bona part també aquesta empatia amb el sector i amb el sector social. I jo diria que present per això, d'alguna manera, bueno, que ho comentaven també, com posar de manifest aquesta presència del sector social. Sentim dir que aquesta hauria de ser la tercera pota de l'Estat, del benestar, però quan compares amb ensenyament, amb salut, veus que hi ha un sector social endarrerit o comparativament endarrerit. Estem prou en família com per animar-nos mútuament a dir què és el que hem de fer com a conselleria, com a sector, per posar de manifest aquest valor. Tinc la sort de compartir el dinar amb el Lluís Torrent, que és especialista en dades, i m'ha fet veure quatre o cinc dades d'aquelles que diu aquestes les hauria de saber tothom. Crec que hi farem bona feina, però realment hi ha molta tasca a fer realitzar, i una mica la petició de dir què és el que podem fer, què ha de fer la conselleria, què ha de fer el sector perquè estigui ben valorat, fins i tot professionalment parlant. Gràcies. Sí, jo crec que uns i altres hem de tindre l'ambició de que quan fem aquesta afirmació que els serveis socials són la quarta pota, discussió més, no? Salut, educació, sistema social, pensions, serveis socials, doncs aquesta pota, que és la pota fonamentalment de les cures, de l'acompanyament de les persones, és imprescindible en una ciutat moderna en el que aspirem a tindre un bon viure, en el que aspirem a fer-nos grans i envellir amb qualitat, que aspirem a no estar, a no viure en la soledat, en el que aspirem a que quan naixem amb una discapacitat al llarg de la vida tinguem les mateixes oportunitats, en el que quan la vida tenim circumstàncies adverses i ens caiem tinguem capacitat d'ensortir-nos. I quan ens mirem en aquelles ciutats, societats, on el bon viure, on el sentiment de pertinença, on les responsabilitats d'uns envers els altres, on la capacitat de la gent de construir els seus somnis i fer-los possibles, on les persones que tenen menys oportunitats n'acaben tenint més, aquestes societats, ostres, tenen sistemes de serveis socials, sistemes de cures més sòlids, més resilients, on inverteixen més. No és possible imaginar-nos una bona societat del segle XXI amb uns serveis socials que hi ha moments que semblen del segle XIX. No és possible. Per tant, aquest és el repte, un repte de país, i l'hem de ser capaços de traslladar. I en aquest sentit, tant govern, administració com sector, cal que tinguem l'ambició per plantejar-ho. A vegades potser el sector ha anat un pèl massa en el complexament de pensar que allò fonamental és salut, educació i pensions, que ho són, però sense aquesta dimensió dels serveis de cures, dels serveis socials, el nostre estat del benestar continua sent un estat coix, que deixa a les persones amb major risc fora del sistema. I això ens obre un debat que aquí l'hem passat molt de passada, no? Que és el debat sobre els sistemes de garanties d'ingressos. Quan estem plantejant amb la necessitat d'articular una gestió de l'ingrés mínim vital conjunt des de Catalunya, quan estem plantejant una racionalització de les nostres prestacions econòmiques sota la lògica de que la renda garantida acabi esdevenint una renda bàsica del nostre país,
quan el govern té en marxa un pla pilot sobre la renda bàsica. Estem plantejant també instruments que ens permetin garantir aquests ingressos mínims perquè la gent pugui viure a l'espera de que la gent la puguem incorporar cap a la incorporació al mercat de treball. I quan estem plantejant el tema de l'habitatge, el que no pot ser és que el gruix de les nostres prestacions econòmiques serveixin per pagar un lloguer absolutament desorbitat respecte a l'ingrés econòmic d'aquesta persona. El debat, per tant, sobre els sistemes de garanties d'ingressos, renda garantida, ingrés mínim vital, el debat sobre la renda bàsica, la racionalització d'aquestes gestions i el debat sobre les polítiques d'habitatge són imprescindibles per aquest bon viure, per aquest bon viure del conjunt de la gent. Quan analitzem les nostres dades de la pobresa, d'exclusió social, evidencien les febleses d'aquest sistema i aquest és el que el sector i el govern del país hem de ser capaços de compartir conjuntament. On el paper del tercer sector és imprescindible. Aquesta batalla doncs és una batalla compartida per les administracions i per la societat civil organitzada que acompanya les persones. Moltes gràcies. A mi em toca el capítol d'agraïments, el primer a tots vostès, perquè és la raó de ser d'aquest fòrum, i després, òbviament, a la presentadora i al ponent, que tenen en comú, un, que són vells coneguts del tercer sector, i dos, que estan a l'administració pública per convicció de que el servei públic ha de ser efectiu i val la pena comprometre-s'hi. I és una convicció que avui encara he sentit amb més força veient el perfil mínim del conseller a Twitter, que diu "faig de conseller". Això és un matís semàntic important, perquè no diu "soc conseller", que seria una impronta quasi de caràcter, com si ser conseller fos un factor intangible de la personalitat. "Faig" vol dir treball, i espero que el seu treball tingui molt rendiment. Moltes gràcies.